El Pallars Jussà forma part del Geoparc Orígens, un territori reconegut per la UNESCO, que permet fer un autèntic viatge en el temps i descobrir els contrastos del seu paisatge i de la seva gastronomia. La cuina pallaresa és rica en sabors i textures. Es basa en aliments de proximitat molt vinculats a l'agricultura i la ramaderia pirenaica. La carn de corder té un paper essencial. Els ramats perfilen el territori, la cultura i l'economia de casa nostra. Entre els productes destaquem la girella, un embotit únic que s'elabora amb carn de corder. També la vedella, els vins, els olis, les herbes aromàtiques, la mel i molts d'altres que donen autenticitat i sabor a la gastronomia local. Aquesta gran varietat de productes permet experimentar la cuina i descobrir nous sabors i combinacions que fan jugar els nostres sentits. Farem un arròs de girella, safrà i verdures. I per fer aquest arròs, què necessitem? La girella que és l'únic embotit que existeix que es fa amb corder, amb ovella xisqueda. Porta arròs, porta feixures, porta fetge, porta ronyons i una mica de carn. És boníssim. Una mica de mantega, julivert, que el picarem, safrà del Montsec. Es cultiva des de l'edat mitja i va estar a punt de perdre's, i és deliciós. Formatge de llet crua de cabra, sec d'aquí també, del Pallars, extraordinari. Arròs, en aquest cas de varietat bahia, pastanagues, albergínia, carbassó, ceba, oli del Pallars, sal del Pallars i brou de pollastre. Vinga, anem a fer-lo? Començarem pelant i tallant les verdures i les deixarem preparades. Començarem primer amb la ceba. I simplement hem de fer làmines ben finetes d'aquesta ceba sense arribar a tallar el cul. I quan ho tenim així, simplement xic, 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 xic. Cada tipus d'arròs té un tipus de tall per la ceba. A mi, el que són els arrossos de muntanya sempre m'ha agradat tallada, perquè m'agrada notar-la. Aquí, com fem un sofregit ràpid, doncs tallada és millor. Triturat no és tan guai, perquè li traiem l'aigua i es crema molt ràpid. I sobretot, recordeu, aquestes parts dures, no, us fan malbé el plat. Perfecte, ara ja tenim la ceba tallada i agafaré aquests 2 dents d'all i els tallaré igual, en bronades, ben petitet. Els he pelat prèviament per no perdre temps. Perfecte. Veieu? Començarem a fer l'arròs, marcarem la girella tallada a llesques. També la farem una mica gruixuda perquè si no es desfaria. Ja us he explicat que és un embotit que porta xai i arròs. La tallarem més o menys d'un gruix, sí, de mig centímetre, més o menys. Vigileu que aquí hi ha un fil, no és que ningú se l'hagi deixat a dintre, és que va així perquè l'han de cosir, però si no es desfaria tot. La cassola ja està calenta i posarem l'oli d'oliva, sense por. Molt bé, ja tenim la girella tallada i la passarem per aquí, per la cassola, amb l'oli ben calent, perquè volem que quedi ben cruixenteta i marcadeta. Si s'enganxa una mica, no passa res, sempre va bé, perquè després quan facis el sofregit ho extrauràs. Perfecte, això ja ho tenim marcat. Tampoc cal que quedi supercruixent, Vull dir, aquí ja va el gust de cadascú una mica torradet, perquè tingui una mica de textura. El que sí que volíem era extreure una mica aquest gust de la girella per afegir-hi la ceba i l'all. Aquí tenim la girella ja marcada, mireu, veieu? Ha quedat torradeta al punt just. I ara continuem amb el sofregit, però si no, no tindrem arròs. Aquí, que teníem prèviament tallada l'all i la ceba, posem l'all primer. Molt bé, l'all ja està daurat. Ràpidament, perquè no es cremi la ceba. I aquí sí que ens interessa fer un sofregit més aviat ràpid, perquè són aquests arrossos que te'n vas a la muntanya, pam, els fas en un moment, tens la girella, si trobes 4 bolets, llavors ja és màgic, Ara seguirem preparant les verdures. El carbassó el tallarem a daus i també verdures de temporada, les que tingueu, el que trobeu. Llibertat emocional i llibertat creativa. I cuineu amb les vostres parelles, amb els vostres fills, amb els vostres amics, que és la cosa més divertida del món. Tallarem uns daus, que nosaltres li diem mirepoix, que estem molt afrancesats, Seguim tallant les verdures. El tallarem primer a unes làmines llargues, una mica gruixudes, per poder fer uns daus. Molt bé, i exactament el mateix que hem fet amb el carbassó. Aquests daus. La ceba ha de quedar d'aquest color mig daurat, mig blanquet. Tirem l'albergínia,
Quan feu coccions amb albergínia, fixeu-vos que és com una esponja, absorbeix tot l'oli. Si en necessiten, posarem una miqueta més. Pastanagues, si són ecològiques, no cal pelar-les. Tallarem per la meitat i d'aquesta meitat en farem uns daus, també ben xulos, de pastanaga. I direu, i per què no tires ja el carbassó, la pastanaga? Doncs perquè cada verdura té el seu temps. Aleshores, aniran entrant en joc a mesura que anem avançant amb la recepta. I també el divertit d'un arròs de verdures és que quan te'l mengis tinguis moltes textures. Perfecte. Quan estem en aquest punt del sofregit, que la cosa ja està avançadeta, ara és el torn d'afegir la màgia del Montsec. És que és brutal, és espectacular, és un aroma realment increïble. El pots posar amb ebres, però per mi és important agafar-lo i trencar-lo perquè s'extengui bé. Una cosa que es feia molt abans era torrar el safrà. Aquest ja ve torrat amb roure. Posem la mantega, és un pas també interessant perquè el que ens donarà la mantega serà aquella brillantor i acabarà de lligar els sucs. Aproximadament uns 100 grams. Uau! Mireu, l'acció de la mantega, a part de donar brillantor i cremositat, el greix fa que tots els gustos i tots els aromes es magnifiquin. Doncs aquest sofregidet ja està. Això està bo per menjar-s'ho així, ja. Afegirem l'arròs. Aquí hi ha aproximadament 350-400 grams, que vindria a ser per unes 8 persones. I ara fem una acció que m'agrada molt la paraula, que és nacaritzar. Quan el barregem amb la mantega i el seu sofregit, es converteix en color perla. I en aquest canvi de color ens ajuda que no es desfaci tan ràpid i ens allarga una mica el punt de cocció. Pas 2. Un bon brou de pollastre. Aproximadament són 3 parts de líquid per una part d'arròs. A l'arròs el deixarem coure uns 12 minuts, que serà el moment on incorporarem les verdures. I els donarem uns 7 minuts de cocció a les verdures perquè mantinguin color i textura. Perfecte, ara ja està començant a fer xup-xup i posarem un puntet de sal. No ens passem, perquè quan redueixi concentrarem gustos i pot quedar massa fort. I un punt de pebre, que sempre li dona alegria. Aquest arròs ja està quasi cuit. És el moment de tirar-hi les verdures. Si cal, afegir una miqueta més de caldo o d'aigua, el que tingueu, i deixar-ho 3 minuts més. Mentre s'acaba de coure, picarem el julivert, que l'afegirem al final. Aquest arròs ja està quasi, però falten els últims detalls. I en aquest cas tenim el formatge curat de llet crua de cabra d'aquí del Pallars. I tirarem també una última nou de mantega per acabar de donar-li aquesta brillantor. Tirarem aquest julivert picat, anem pastant una miqueta més perquè acabi lligant. Si us fixeu, veieu, la mantega ha fet aquesta acció de lligar la fècula, el suc, el formatge, les aigües de les verdures, el brou. Aquest arròs no estaria complet sense l'element principal, que és la girella, que s'acabarà d'escalfar amb l'escalfor residual de l'arròs, que el parem ara. I posem les rodelles per sobre, com si posessis unes gambes en un arròs de mar, o uns bolets, així un cep tallat finet, doncs hi posem la girella i queda un arròs de pel·lícula. Molt bé, aquest arròs ja està llest, ja està acabat, fa una olor estupenda. I ara res, simplement ens queda emplatar-lo. Avui tenim uns convidats super especials que es menjaran aquests plats. No us ho perdeu perquè al·lucinareu.